Benvinguts a tots a una nova jornada que fem des del Clúster. Pels que no em coneixeu, jo sóc la Mireia, per part de l'equip del Packaging Clúster. Donar-vos les gràcies perquè estigueu aquí. Avui és una jornada que portem arrossegant des del 2020, que l'havíem de fer presencial, acció, quan abans es podien fer les coses presencials. Avui volem reunir dues empreses centenàries, unes més de 100 ja, passades quasi ja, arriben als 200. Quasi no, però allà estan. Creiem que ara és un moment important per saber quina és l'evolució que tenen les empreses, com estan afrontant tots els reptes que estan venint. Sabem que a l'actualitat els reptes que venen són molt diferents dels que segurament en 100 anys han vist les dues empreses que estan aquí. Però simplement creiem que és important saber on estem i després tindrem... El programa és... Avui tindrem el Jordi López de Riuset, el Josep Algueró d'Industrial Bolsera i l'Albert Campí, que després ens farà un taller sobre com mirar o com fer l'estratègia de l'empresa i connectar-la amb la situació que estem vivint actualment. Jo no em vull allargar molt més perquè crec que qui són avui els més importants són ells. Així que deixo pas al Jordi que pugui presentar. Sí que us demanaria si tots, mentre es presenten els ponents que tenim avui, pugueu apagar les càmeres i els micros, que sapigueu que la jornada serà gravada i pels que no us podeu quedar o després algú ho voleu passar, us passarem la sessió gravada. I res, que disfruteu de la jornada d'avui, que segur que és molt interessant per tots nosaltres. Res, Jordi, et deixo la paraula i endavant amb la presentació. Molt bé, bon dia a tothom. Soc en Jordi López, de Riuset. Porto ja 9 anys amb aquesta empresa, que tot just l'any passat va fer 150 anys. Si us sembla, compartiré la presentació. I el que faré serà fer la presentació en castellà perquè, com que queda gravada la sessió i tinc companys del grup, especialment a Itàlia, que el castellà l'entenen però el català no gaire, si em permeteu ho faré en castellà. Veieu tots la pantalla? Sí, el que recorda Jordi d'amagar... Exacte, això, ja està, perfecte. Ok, molt bé. Buenos días a todos. Como ya sabéis, hace algunas semanas Packaging Clúster nos propuso presentar la historia de Riuset con el objetivo de entender cuáles habían sido las claves para poder vivir 150 años o sobrevivir, ¿no? Intentaré haceros esta presentación de la historia de Riuset a través de ejemplos, anécdotas y un poco identificando para hacer un resumen final de los atributos que pienso que nos han permitido llegar hasta aquí. Y quiero comenzar con el título que le hemos dado a la presentación, que puede parecer un poco presuntuoso, pero lo hemos puesto con toda la humildad porque ha sido un comentario que hace tiempo al anterior director general de Riuset, el señor Zelaya, le hizo uno de nuestros buenos clientes, que nos tildó en ese momento como la Catedral de las Artes Gráficas. O sea, que permitidme utilizar como título y humildemente esta frase. Y empiezo con el árbol genealógico de la empresa. Sí que es verdad de que inicialmente la familia Riuset, porque Riuset, para quienes no lo sepáis, es el apellido del fundador, las tres primeras generaciones de Riuset estuvieron liderando la empresa hasta que finalmente un grupo industrial y ahora el grupo Gerosa tomaron la participación de la empresa. Pero quiero empezar con ello para que conozcáis un poquito de dónde vienen. Tenemos como el fundador a Joseph François Riuset, fundador en el año 1870 de Riuset, con la continuidad por parte de su hijo Aquilino. Tuvo dos hijos, Adolfo y Aquilino, pero Aquilino fue el que continuó en la empresa. Adolfo, por motivos que luego os comentaré, nunca estuvo en la empresa. Para los nietos del fundador, José María y Felipe, también participar en ella. Hasta que después, ya hacia el año 75, la familia Riuset vendió la empresa al grupo Jerez Industrial. Más adelante,
debido también a una suspensión de pagos, pues pasó la propiedad a una patrimonial, que era Terix 21, hasta que en el año 2004, pues el grupo Gerosa, al que pertenecemos actualmente, compró la empresa. Mencionar dentro de esta primera diapositiva dos personas que a la postre yo creo que también fueron claves para el desarrollo de Ruset, y fueron las esposas del fundador y del hijo, de Aquilino. Luego os comentaré un poquito por qué. JF Ruset Grabados Impresiones. Este es el primer nombre que tuvo la empresa. Y ya veis aquí que se definía como una empresa que se dedicaba al grabado sobre placas de acero, al aguafuerte, en talla y a máquina por un procedimiento americano. Os debo de confesar que para mí es bastante enigmático alguna de las partes que mencionan. No conozco las tecnologías de entonces, pero me resulta curioso un poco pues, cómo se describía la empresa. Pero sí que ya, y por eso empiezo mostrándoos tres ejemplos de cómo desde el primer momento la empresa se intentó internacionalizar. Y destaco pues, la participación del señor Ruset o de la empresa en la Exposición Universal de Chicago ya en el año 93, 1893, cómo algunos de los primeros trabajos se hicieron para América, en este caso la impresión de unos sellos para la República de Guatemala en el año 95, y cómo también en el año 95, y debido a unos billetes de muestra que nunca se llegaron a imprimir como tales, pero sí que se hicieron unas muestras para unos billetes de Brasil, cómo el señor Ruset acabó siendo denunciado en un periplo pues, que salió publicado en los periódicos de Barcelona y que generó bastante revuelo en esa época. O sea que vale la pena mencionar este aspecto de internacionalización para los inicios de la empresa. Bueno, aquí lo que estáis viendo, una foto de época, pero que realmente lo que es un stand de una de las ferias en las que participó Ruset. Creo que podéis apreciar claramente las diferencias respecto a los stands que utilizamos actualmente. Bueno, curiosidad, ¿no? Y también como curiosidad y tal vez como otro de los aspectos que podemos destacar de Ruset, es que lo que os presento aquí es la impresión de una emisión de acciones de una empresa de seguros que se llamaba el Amparo del Agricultor y que básicamente se dedicaba a asegurar cosechas y ganados, que estaba presidida también por el señor Ruset. Esta es una característica que vamos a ver a través de los 150 años, en que principalmente las tres generaciones, aunque después también el grupo Jerez Industrial y Gerosa, intentaron diversificar a través de diferentes empresas. Sí que tengo que decir que todas ellas, lo iremos viendo, estaban vinculadas a los sistemas de impresión. Otras fechas importantes, y también iremos viendo el porqué, es que en el año 1883 se funda la Cámara de Comercio Francesa en Barcelona. Es la primera en Europa y la segunda en el mundo. Luego veremos el porqué relevante. Otro dato muy, muy relevante, tal vez de los más, es que el señor Ruset, el fundador, se convierte en el año 1903 en contratista de la compañía arrendataria de tabacos, lo que luego fue Tabacalera, luego Altadis y finalmente Imperial Tobacco Group. Y también relevante la participación del señor Ruset junto con el señor Planchon en una serie de actividades mineras que se fueron repitiendo a lo largo de la historia. Y aquí la participación de Planchon empieza a ser relevante porque si os acordáis del anterior donde he presentado el árbol genealógico, la mujer del señor Ruset es la hermana del señor Planchon y el señor Planchon es el secretario de la Cámara de Comercio Francesa. Aquí empezamos ya a vislumbrar cómo parte de los negocios de la familia Ruset se establecían por círculos de influencia entre amistades. Lo veremos repetidamente a lo largo, sobre todo, yo diría, de los primeros 70 años de Ruset. También destacamos, porque aquí fue una de las primeras medallas de oro que conseguimos, la participación en la exposición de las artes del libro de Leipzig, que en el 1914, un poco siguiendo con toda esa internacionalización de la empresa. Y justamente por esa relación con la compañía arrendataria de tabacos y esa influencia dentro del Estado en general, de España en general, pues también en el 1922 se nos adjudicó el servicio de fabricación y suministro de precintas para cajas de cerillas. Es decir, que aquí volvemos a lo que luego también remarcaré, cómo se movía la familia Ruset dentro
de las áreas de influencia del Estado. Bueno, como curiosidad, aquí una de las máquinas tipográficas en los talleres que Riuset tenía en Barcelona. Si lo comparamos con las máquinas que actualmente utilizamos para imprimir, pues creo que podríamos llenar las salas actuales con bastantes máquinas de esta, aunque evidentemente sin ningún tipo de productividad parecida a la que utilizamos hoy en día. Sí que os tengo que decir que otra de las características que tuvo la empresa y sobre todo aspecto clave yo creo que en la familia Riuset es que continuamente estaban haciendo adecuaciones de la planta para poder albergar la maquinaria. Y también, ya desde el principio del siglo XX, colaboraron mucho con los proveedores. Especialmente recuerdo, dentro de las anécdotas que os iré explicando, un acuerdo con Miguel Comas, proveedor de cartón, para poder abastecer el consumo prácticamente único que hacía Riuset en esa época. Aquí fijaros que empiezo con un enlace, el enlace de este artista chileno, Luis Alberto Sangróniz, con Mercedes Ponce de León, hermana de la esposa de Aquilino. Este aspecto es muy relevante también, nuevamente, para la influencia que tuvo la empresa dentro de los ámbitos del Estado, porque el señor Sangróniz era el pintor de Alfonso XIII. Y en general de la familia real. Eso le permitió al señor Riuset, a Aquilino Riuset, abrirse muchas puertas dentro, como os decía antes, de la alta sociedad de Madrid y del Estado. Como fecha relevante, y tal vez la que si alguna vez buscáis información de Riuset por internet encontraréis, es que la constitución oficial de Riuset es en el año 1925. La fundación en 1870 no queda registrada en ningún sitio, a excepción de la historia propia de Riuset, ¿no? Y otro hecho relevante pues es la muerte del fundador en el año 1926. Y os adjunto aquí la esquela porque es también relevante de que en la esquela se mencionan tres empresas. Os hablaba antes de la diversificación de las actividades de Riuset. Pues aquí vemos que aparecen tres empresas de las que no hemos podido encontrar excesiva información, pero que sabemos que el señor Riuset de una manera u otra era accionista. Tenemos esta empresa de gestión de importaciones, Romeo Ribot y compañía, una de fabricante de muebles, hijos de Juan Baró, y una de producción de piezas metálicas para Renfe, la sociedad anónima Vers. Vemos nuevamente otra empresa estatal. Hablábamos de la compañía arrendataria de tabacos, pues ahora tenemos a Renfe. Tengo que también informaros de que esta diversificación también venía a veces no solo por temas puramente, digamos, económicos o de interés económico, sino que también porque la familia Riuset era muy aficionada a hacer deportes de náutica, deportes de automovilismo, hasta el punto de que esa pasión por los automóviles no solo les llevó a participar en la primera carrera que se hizo entre Barcelona y Madrid, sino que se hizo que se convirtieran en un momento de la historia en agente exclusivo de la marca de coches franceses La Buire, una empresa reconocida en la época. Bueno, Riuset, Aquilino, ya formaba parte desde el año 20 y poco de Riuset. Cuando se muere su padre, una de las primeras cosas que hace es publicitarse en el ABC para explicar pues, cuáles son las capacidades que tiene la empresa Riuset. Y aunque no se menciona en este primer artículo, sí se habla de que tenían seis grandes rotativas de offset. Incluso imagino, porque era tecnológicamente desde un punto de vista tecnológico algo destacable, el hecho de que se estamparan a dos colores a un tiempo. Quiero pensar que fue así. Pero sí que os adjunto el anuncio de Riuset en el año 1935, porque sobre todo ya habla de que estamos imprimiendo un hueco grabado. Por tanto, no sé si hemos sido una de las primeras empresas en Riuset, pero seguro que formaríamos parte de ese grupo en que imprimíamos con la tecnología de ecograbado. Y además, ya desde el principio, grabándonos los cilindros nosotros directamente.
También destacar, tal vez alguno de vosotros, si conocéis la realidad industrial de España, pues a lo mejor conocéis a esta persona que os muestro aquí, el señor Ildefonso Fierro, que fue socio y amigo personal de Aquilino y una de las personas claves para todo lo que fue el desarrollo en esta segunda etapa de la familia en Riuset. Os iré explicando un poquito por qué. Principalmente porque el señor Fierro tenía muy buenas relaciones con dos ministros de la época. Si no recuerdo mal, era el ministro de Fomento y el ministro de Hacienda. Y con él empezamos ya a tener relaciones no solo con Tabacalera, como había mencionado antes, o Fosforera Española, con la adjudicación de los precintos de las cerillas, sino con Camsa, la petrolera, que nos animó también a seguir haciendo actuaciones dentro del ramo de la minería. En esa época, solo para que conozcáis algunos de los productos que hacíamos, pues era la impresión de acciones, obligaciones, sellos, cheques, postales, carteles y prácticamente los clientes eran todos clientes relacionados con banca y administraciones oficiales o incluso ayuntamientos. Hecho destacado que posiblemente viendo cuando me veis a mí lo veis reflejado en la pared que tengo detrás, vemos que en el año 29, en la Exposición Internacional de Barcelona, recibimos dos medallas de oro, tanto por preimpresión como por impresión, pues precisamente en esa exposición, ¿no? Sí que también, y antes de mencionar lo que vemos en la nueva diapositiva, deciros de que en el año 1932, y esto un poquito como anécdota, se promulgó la primera ley de divorcio en España. Y no diré que una de las primeras personas, pero casi, fue que el señor Aquilino se divorció de su mujer poco después. Bueno, aquí sí que os muestro algo que también fue relevante para España y que muestra un poquito uno de los valores, creo, de Riuset. Es la incorporación del señor Carlos Vives, un reconocido dibujante, grafista y publicitario de la época, a la nómina de Riuset y uno de los que realizó dos productos francamente recordados. Uno, el paquete de ideales, con la tipografía muy clásica de entonces, diseñada por él, y luego el producto del papel para el tabaco de smoking. Son dos productos que para la gente de la publicidad realmente ha creado pues un legado importante. Y el señor Carlos Vives, que participó en dos etapas en Riuset, pues contribuyó un poco al crecimiento de la empresa. Aquí también veis algunas fotos pues, de los talleres de Riuset en el año 1935 y lo que creemos que fue la primera rotativa de hueco grabado que se incorporó en Riuset. También un poco volviendo a los valores que nos pueden haber hecho llegar hasta la época, pues mencionar dos aspectos importantes. Uno, lo que podríamos llamar dentro de la innovación. El señor Aquilino Riuset compró la patente a Jacobo Güell sobre un procedimiento mecánico que se utilizaba para templar, secar y ajustar el papel en las impresiones gráficas. Esto es en el año 33. Y luego otra actividad que yo englobaría dentro de lo que hoy podríamos denominar responsabilidad social o participación en el entorno local, pues es la participación de Riuset en una campaña de Navidad de la revista Tabacos, donde se promovió y regaló una edición de sellos a favor de huérfanos de la Asociación de Tabacalera Española. Como os decía, la relación de Riuset con Tabacalera a lo largo de los años ha sido francamente intensa y muy activa, ¿no? Bueno, este edificio es un edificio de la calle Sepúlveda, donde en sus bajos estaba Riuset. De hecho, a día de hoy, si pasáis por allí, en Sepúlveda 9092, que está cerca de la sede de la 11, todavía existe una placa recordando de que Riuset estuvo allí. Creo que los edificios eran propiedad de la familia Riuset, aunque realmente lo que era la fábrica eran solo los bajos. Estos edificios fueron diseñados por el arquitecto Santiago Casulleras en el año 1935 y lo destaco nuevamente por la influencia, porque el señor Casulleras era el tesorero del Centro Excursionista de Cataluña, donde diferentes personas de la familia Riuset eran miembros. Es conocida las actividades deportivas de la familia Riuset, pero entre ellas también estaba esta. O sea que volvemos un poquito al tema de que la influencia permite desarrollar negocios, a veces en un sentido, a veces en otro.
Y aquí os destaco algo que tal vez no por relevante, pero sí también por muy curioso, es que en el año 1940 Reusette es designada para imprimir, para hacer la emisión de papel moneda de curso legal del billete de peseta. Se llegaron a imprimir 95 millones de pesetas, el equivalente a 570.000 o algo más euros. Y además lo curioso de ello es que fue una impresión mixta de offset y tipografía. Es cierto que esto se hizo después de la guerra civil española y en esa época la familia Reusette tuvo que huir de Barcelona, pero sin dejar la actividad. De hecho, se fueron a vivir a San Sebastián, donde fundaron la empresa Talleres Offset SS, entiendo que relacionado con San Sebastián, pero manteniendo la actividad en Barcelona. No se conoce muy bien cómo lo consiguieron hacer y sin que la empresa pasara al régimen, pero de alguna manera la actividad continuó. Bueno, otras actividades dentro de esa diversificación que os mencionaba antes y en este caso liderada por el nieto del fundador, José María Reusette, fue que elaboró un proyecto editorial donde publicó en castellano todas las novedades de Walt Disney. Hay muchos libros relacionados de esa época, pero también se acabó creando una empresa solo para publicar los libros, que fue la empresa Ediciones Artísticas Cimera. La verdad es que hemos encontrado también muchos libros fabricados de esa época, pero quisiera destacar, pues, por lo que históricamente supone, lo que son las memorias del señor Leroux, muy, muy conocido en esa convulsa época, ¿no? Algunos clientes que teníamos en ese periodo, pues, como podéis ver, muchos de ellos son clientes estatales. Muchos de ellos también son clientes actualmente reconocidos, como Nestlé, Bayer, Cross, ya prácticamente, no sé si desaparecido, pero casi, o Dietéticos Sordesa, que me imagino que puede ser el inicio del laboratorio Sordesa actualmente, ¿no? Pero sobre todo muchos bancos, como antes también os he mencionado. Muy relevante también, cuando en el año 44 apareció el decreto de creación del DNI, que se resolvió con un concurso en el año, creo que fue 46, y que fue resuelto a favor del señor Aquilino Reusette. Eso permitió que en el año 48 Reusette constituyera una empresa suministradora para la tarjeta nacional de identidad que se llamó SUDNAI y que permitió, pues, durante creo que cerca o más de 40 años, pues, que Reusette imprimiera el DNI. Si tenéis alguno de esa época, si guardáis, fijaros que en la parte inferior, tal vez no se aprecie por la calidad de la foto, pero en la parte inferior aparece el nombre de Reusette. Más muestras de lo que en esa época imprimía Reusette, en este caso con otro famoso diseñador de la época, el señor Tomás Beibé, que permitió, pues, o que desarrolló toda esta publicidad para las líneas aéreas españolas. Lo que sería Iberia, o también para la Feria Oficial Internacional de Muestras de Barcelona. Digamos que estas fueron actividades, como os decía antes, muy de los principales productos que hacíamos en esos tiempos. Incluso de la relación con la Iglesia, porque también hemos conseguido rescatar que la familia Reusette tuvo relación con la Iglesia, pues llegaron a publicar el libro de la historia de Poblet y otros monasterios de Cataluña. Pero la participación de la tercera generación de Reusette en la empresa pues fue a menos. Su actividad o su relación no era tan importante, era más bien discreta. Y eso llevó, pues, a que poco a poco se desvincularan y encontraran, pues, un comprador, como fue el Grupo Jerez Industrial, para que adquiriera la empresa en el año 1975. Esta empresa, Jerez Industrial, era una empresa muy vinculada a la industria gráfica de Jerez. Y no solo compró en esa época Reusette, sino que compró otras, como son, al menos aquí en Cataluña, Cartonaje Sinex, que estaba en Mataró, y Gráficas Domingo, que estaba en Sant Joan Despí.
al poco de comprarnos y con una actividad cada vez más creciente, llevó pues a plantearse de que esos bajos de la calle Sepúlveda se habían quedado pequeños. De hecho, ya habían alquilado alguna nave en Hospitalet de Llobregat, pues llevó a plantearse el traslado a un área con mayor capacidad. Y eso hizo que en el año 78 Riuset pues se trasladara a donde estamos actualmente, en el polígono industrial de Santiga, de Santa Perpetua. Y en esa época cabe destacar que ese crecimiento que os mencionaba antes pues había hecho a que tuviéramos una máquina de hueco de cuatro colores en la calle Sepúlveda, una máquina de hueco también de seis colores que se amplió a ocho en el hospital de Llobregat. Y hago un paréntesis, imaginaros lo que suponía no solo imprimir, sino que para poder hacer el acabado tener que llevar el material de Hospitalet a la calle Sepúlveda. Eso también fue una de las cosas que impulsó para reducir costes internos a tener una única sede. Y por eso cuando nos trasladamos al polígono Santiga, además de para poder ampliar la capacidad de espacio, también se aprovechó para introducir una tercera rotativa de seis colores. Todas ellas de un ancho que a día de hoy pues, nos parecería a todos pequeño, pero que fue relevante en su época. Sí que es cierto que también se aprovechó el traslado para ampliar la grabación de cilindros en la planta. De esa época, pues otro de los productos que un poco los menciono porque empiezan a dar pie al cambio hacia el embalaje flexible que hacemos hoy en día, pues fue el tema de la impresión de papel pintado para la empresa Codecor, o incluso, como muy curioso, la impresión de las papeletas del PSOE en las primeras elecciones que hubo en España. Y sobre todo, y relevante ahora ya no tanto para el embalaje flexible, sino para las etiquetas, es que Jerez Industrial, que estaba especializado allí en el sur de España en el tema de etiquetas, empezó a introducir a Riuset en este mundo. Y empezamos a producir pues, las envueltas para el tabaco, como eran las de Celtas, Ducados, etc. Dentro de estos productos que también se fabricaron en esa época, cabe destacar que en el año 81, cuando se produce la boda de Carlos de Inglaterra con Diana, pues Riuset fue seleccionada por la editorial Collins para hacer la impresión. Y no solo de este libro, sino de bastantes libros de la saga familiar. Con el nacimiento de los hijos también se imprimieron algunos de ellos. Bueno, algunos hechos importantes que también tienen a ver con los valores que pienso que son destacables de la familia Riuset y de la empresa en la actualidad es de que siempre se ha tratado de estar a la última en tecnología. Entonces, en el año 82 se implanta la tecnología Hotmail prácticamente de una manera autodidacta. Eso nos permitió entrar en clientes como Danone para fabricar las tapas de yogur o de Bimbo, lo que antiguamente era la empresa Ortiz. Aquí veis algunos de los clientes en los que trabajábamos, la sempiterna tabacalera española, que nos ha acompañado durante más de 80 años, Cerveza San Miguel con el tema de las etiquetas desde el momento en que entramos con Jerez Industrial y otras del sector de higiene como Henkel, Jabón Scam, lo que actualmente es Reckitt Benckiser o Persan. En el año 94 Jerez Industrial hace suspensión de pagos, aunque no se le suba hasta 6 años más adelante, que es cuando la patrimonial Terix nos compra. Relevante también en el año 96 la actualización del grabado autotípico de cilindros a la preimpresión digital y el continuo desarrollo que desde esa época hacemos en el tema de etiquetas, pasando a hacer etiquetas en bobina y a trabajar con clientes como Coca-Cola, Pepsi e incluso Danone, con el que ya no trabajábamos para el tema de las tapas de yogur, pero sí para producir las etiquetas de agua. En el año 2000 también se produce una ampliación de la nave aquí en el polígono Santiga, la compra de maquinaria ya mucho más productiva con un ancho de 1.220 y otra maquinaria para mejorar la productividad del troquelado, resmado y guillotina. Destacable también dentro de esa calidad que siempre ha tratado de fabricar Riuset, pues conseguir la certificación en la ISO 9001 en el año 2003. Y aquí una curiosidad que nos escribió el editor del libro, pero creo que de alguna manera puede reflejar cómo ha evolucionado la empresa y en parte con lo que muchas veces hemos escuchado en otras empresas, de que siempre hay alguien que funda la empresa, el hijo que no, habitualmente la engrandece y el nieto que la vende. Bueno, pues de hecho aquí ha sido así también.
pero queremos decir, o al menos esperamos, que nosotros estamos trabajando en esa línea para que esa cuarta generación que empezó con Gerencia Industrial, con la actuación del señor Zelaya, luego con Terix y ahora con el Grupo Gerosa, pues que tenemos una cuarta generación de profesionales que están intentando trabajar para garantizar su viabilidad. Aquí veis la foto de la familia Gerosa con el equipo de profesionales que lideraba Riuset en su época, donde vemos al señor Zelaya acompañado del director comercial, el señor Parera, el director técnico, Valentín Gavarra, y la directora financiera, la señora Taulón, juntamente con los hijos de los fundadores del Grupo Gerosa, el señor Claudio Gerosa y Ruggero Gerosa, teniendo detrás a Ricardo Vescovi, que es el actual director general de Celográfica Gerosa, no Lerdolano, porque es su hijo, pero una de las personas que yo pienso también ha sido clave para que Ruset se encuentre en la posición en que está hoy. Y ya finalizando, dos últimas diapositivas en las que os muestro un poquito lo que para mí han sido estos valores que creo que en la presentación que os he hecho podemos identificar del por qué Ruset ha existido durante estos 150 años. Empezando por esta capacidad de emprendimiento que han tenido las diferentes generaciones de la familia Ruset y los profesionales que trabajan en la empresa, los grandes clientes que siempre han acompañado a Ruset y que muchas veces son ellos los que han empujado a Ruset hacia la mejora, la calidad, que pienso que ha sido uno de los baluartes que Ruset ha pretendido poner a disposición de los clientes, la adaptación constante tanto en los productos que hacían falta para nuestros clientes como en la tecnología usada para ello, la colaboración con terceros, como os decía, con diseñadores, con técnicos, con proveedores, y luego la influencia que se ha establecido y disfrutado por estar en estos entornos de decisión, una visión estratégica que iba haciendo que, sin salirnos del mercado de la impresión, pero ha permitido trabajar en diferentes mercados, la internacionalización, como habéis visto desde el primer día, y que a día de hoy pues, nos permite tener una facturación donde más de un 45% se hace fuera de España. La especialización del personal, trabajamos con maquinaria realmente muy diferenciada respecto a la que hay en el mercado, y eso nos obliga a tener personal especializado, con un instinto comercial muy acusado. Y sobre todo, yo creo que tal vez la principal característica, con una vocación de servicio muy marcada. ¿Y por qué no vamos a durar 150 años más? Pues este es el objetivo, ¿no? Y para ello, pues tenemos un propósito de ser una empresa saludable, segura, sostenible, que pretende ser un partner para nuestros clientes, donde tenemos una estrategia desarrollada en tres ejes, que son la innovación, la sostenibilidad y la digitalización. Y solo como pequeño ejemplo de lo que hacemos en cada una de las áreas, pues enseñaros que en temas de innovación disponemos de unas etiquetas linerless que permiten reducir la huella de carbono de una manera muy notable para los que utilizan etiquetas autoadhesivas, que reduce además el coste de la misma en comparación con ellas y que aumenta la eficiencia de la productividad de las máquinas del cliente. En temas de sostenibilidad, solo deciros que ya este año es el segundo en el que emitimos el balance de sostenibilidad, cuando todavía no es obligatorio, parece ser que lo será a partir del año que viene, donde tenemos una hoja de ruta marcada para tener claro cuáles son los pasos que queremos hacer, y que no es solo a nivel de Ruset, sino que es a nivel de todo el Grupo Gerosa. Y por último, a nivel de digitalización, pues destacar que tenemos en fase de implementación lo que es la fábrica sin papeles, es decir, un poquito más dar paso a poder tener la información en tiempo real y permitir un análisis ágil. Entonces, ¿por qué no 150 años más, ¿no? En fin, espero, me he alargado un poco, espero que os haya sido entretenida, y estoy abierto pues a que al final, si queréis tener preguntas o queréis disponer de información más detallada, pues me la solicitéis sin ningún problema. Gracias. Gràcies a ti, Jordi, moltes gràcies. Crec que resumir 150 anys en mitja hora, 20 minuts, és complicat, així que
agraïm que ho hagis pogut fer. Crec que molt interessant tot el que has explicat. No sé, jo, tota aquesta recerca que heu fet és impressionant, així que felicitats. Dono pas al Josep i després, si algú que tingui alguna pregunta o queréis fer alguna pregunta, Jordi, lo hacemos al final i així no ens allarguem molt. Vale? Pues, re, Josep, quan vulguis, amb la presentació i gràcies de nou, Jordi, per fer aquesta presentació tan interessant. Un plaer. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom. Vaig a veure si funciona això com abans hem provat. Sí, ho veieu, no? Perfecte. Sí, Josep, perfecte. Molt bé. Doncs comencem. Comencem amb una història que comença l'any 1919, on tenim aquí l'escriptura de la Constitució i aquí com es treballava, com podeu veure, sense cap màquina, tot manual. I, curiosament, l'activitat de l'empresa eren bosses de paper i embolcalls també de paper. Però resulta que en l'any 1921, dos anys després d'haver-se fundat l'empresa, hi ha un viatge a París de dos dels fundadors que van a veure una partida de paper que hi ha en estoc i que sembla que és una oportunitat, i resulta que assisteixen a algunes festes amb hotels i descobreixen uns articles que aquí no hi eren, que són aquests que veieu aquí, trompetes, espantasogres, caretes, barrets, tot de coses que aquí no hi eren, i aleshores se'ls hi acut de dir, doncs, per què no introduïm aquests productes dins del nostre catàleg, que no tenien res a veure, en principi, doncs, amb els articles de paper que es feien fins llavors, no? Llavors, se'ls hi acut en l'any 24 fer una comparsa amb vestits de paper, seguint la tradició aquesta del paper, i també per promocionar els productes que en aquell moment s'estaven fent. Aleshores, per això, aquí tenim una petita descripció de tots els productes que es feien, confecció de bosses, envoltoris de paper, fabricació de paperets, serpentines, boles de neu, etcètera, etcètera, no? Que ho podeu veure. I bosses per berenar pels excursionistes. Si no ets excursionista, no podies berenar. Arribem al 25è aniversari. En el 25è aniversari fa molta gràcia aquest quadern d'aquí. És el discurs que fa un dels fundadors davant a la celebració d'aquest 25è aniversari, i és un discurs absolutament crític, o sigui, molt autocrític, dient que s'han equivocat al fer unes inversions, que han hagut de vendre unes màquines perquè només feien que generar pèrdues, etcètera, etcètera. I aquí a la dreta veiem també, doncs, un globus d'aquests que es van prohibir posteriorment perquè eren perillosíssims, perquè per enlairar-los es necessitava foc, i aleshores, doncs, segons on anaven a parar, era bastant perillós. Aquí també ja comencem a descobrir algun dels valors de l'empresa, no? Perquè veiem que en aquest discurs, que és d'on jo he agafat també molta informació perquè fa una mica de recull d'aquests primers 25 anys, doncs veiem ja un to molt autocrític, per una banda, no? De reconèixer errors i de reconèixer que tots ens equivoquem fent inversions i fent o prenent decisions, no? I, per una altra banda, també molts agraïments a tant al personal com als clients, als proveïdors, sempre formant equip amb tots els col·laboradors. Després tenim una època en la que ens anem a Sant Feliu de Guíxols, és una cosa fantàstica perquè en aquell moment, com podeu imaginar, les comunicacions no eren les que hi ha ara, i aleshores tant per carretera com per vaixell, com les conferències telefòniques que et donaven d'un dia per l'altre, feien que la cosa no anés massa bé, no? De tal manera que a sobre es produeix el boom turístic i aleshores el personal de l'empresa, doncs, es dedica també a anar a treballar amb locals de nocturns, amb la qual cosa comencem a tenir problemes en el sentit de que la gent s'adorm a la feina.
perquè treballaven durant el dia a l'empresa i per la nit en locals d'aquests de turisme. Ara aquí, bueno, un planell de la fàbrica de Sant Feliu i després aquesta maquineta no es veu molt bé. Aquí veieu una tira que es va recargolant, que és el que se'n diu espumilló, que és el que s'utilitza per com a adornament en els arbres de Nadal. Val? Bé, després d'aquesta època ens anem cap a l'Hospitalet, perquè, com deia, doncs, tant les comunicacions com el tema aquest del turisme comencen a complicar bastant la marxa de l'empresa. I a l'Hospitalet aquí hi ha bastanta maquinària, ja no es fan les coses tant a mà com abans, i tenim doncs, una mica, com podeu veure, no s'han fet les 5 queixes aquí encara, i per tant hi ha bastant de desordre a tot arreu, papers per tot arreu, etc. No? Per sort, l'empresa continua creixent, se'ns fa petit això, i al cap de 10 anys hem de marxar d'aquí. I ens anem a Santa Perpètua de Mogoda, que a l'any 74, que és on encara hi som. No? Aquí va ser un dels primers, una gran decisió d'establir-se en aquest lloc, perquè posteriorment va ser de les primeres empreses que es van establir en aquest polígon i posteriorment doncs, s'ha vist que a nivell de comunicacions i a nivell d'emplaçament geogràfic realment va ser un encert molt important. Però encara continuàvem fabricant de tot, continuàvem encara fabricant molts articles de molts tipus diferents. I llavors hi ha en l'any 1977 hi ha un canvi radical on se separen dues activitats. Queda Industrial Bossera per la impressió i fabricació de bosses i embalatge flexible i, per una altra banda, Comercial Bossera, que és el que es quedarà amb la venda d'articles d'embalatge i festes que ja no es fabricaran, sinó simplement serà venda. Arribem en els anys 70, aquí hi ha el boom del plàstic, nosaltres ens posem amb el tema de la fabricació de bosses de plàstic, però realment, com no ens fabricàvem el plàstic, vam haver de triar els productes de més valor afegit. I per tant, doncs aquí veieu plàstic metal·litzat, plàstic més gruixut, no érem competitius a nivell de supermercats, ni de grans magatzems, ni tot això, i per tant ens hem especialitzat una mica en temes sobretot de qualitat i de més valor afegit. També una decisió important que va ser, fins llavors ens fabricàvem els clixés amb una premsa i de cautxú, no? Eren clixés molt rudimentaris. I allà vam veure que aquest món començava a evolucionar molt ràpidament i que nosaltres no teníem capacitat per invertir en totes les novetats que podien anar sortint. No? I aleshores vam abandonar la fabricació dels clixés i gràcies als proveïdors que vam tenir doncs, hem pogut anar tenint les últimes novetats en aquest mercat i que ens han portat a unes millores importants en la impressió flexogràfica. En l'any 1988 entrem la primera màquina de bosses automàtica d'Espanya, amb nansa trenada, amb base, és aquesta d'aquí, per fabricar aquest tipus de producte. No? És aquí és on comencem nosaltres amb Zara i amb Mango, quan tenien molt poques botigues i anem creixent amb ells i, evidentment, amb molts altres clients, però vull dir que és l'aposta de futur que es fa en aquell moment en el que abandonem totalment la fabricació de les bosses de plàstic, abandonem també molts altres articles perquè comencem a veure que hi ha competidors amb cada un dels diferents articles que fem. I aleshores nosaltres no som capaços de tenir l'última tecnologia en cada un d'aquests articles i, per tant, fem una reflexió important
i decidim quins articles ens quedem i quins no. Aleshores, a través d'un DAFO formal, no?, amb les fortaleses, amb les debilitats, oportunitats i amenaces, doncs arribem a una sèrie de conclusions que són les de centrar-nos en les bosses de paper tant amb nansa com sense nansa i amb embalatge flexible, perquè a l'embalatge flexible veiem que podíem aprofitar la mateixa maquinària i també al mateix temps estar en un sector absolutament diferent. Aquí ens trobem també amb un nou repte. Els clients ens demanen distribució, ens demanen que portem les bosses a cada botiga que el client té. Era un problema que se'ns afegia, perquè dèiem, ostres, ara com ho fem això si no estem acostumats? Nosaltres, evidentment, enviàvem les bosses a casa del client, però eren envius únics, sense picking i sense aquesta distribució, no? I també va ser un moment important perquè vam agafar aquest repte i ens el vam portar a terme i vam veure que això podia també aportar-nos alguna petita avantatge competitiva. Nosaltres estàvem especialitzats dins del món de l'alimentació amb les bosses per alimentació i ens trobem que de cop els clients van comprant màquines on ells ja es fan la bossa i compren la bobina. Nosaltres no teníem el nom de bolsera, doncs evidentment ens portava cap a la bossa i ens trobem amb una dificultat, que és com entrem en aquest mercat de les bobines quan nosaltres ens coneix per les bosses, no? Va ser un tema important que ens va costar una mica anar modificant la nostra imatge per entrar en aquest mercat, no? En l'any 98 ens traiem la ISO 9000, veiem que hem de fer un salt qualitatiu, que hem de mentalitzar en el personal, en el rigor i a seguir els punts crítics del nostre producte per assegurar la qualitat. I aleshores ens posem en aquest terreny de les certificacions. Primer comencem, com deia, amb la ISO 9001, després continuem amb la ISO 14000, i finalment amb la ISO FSSC 22000, que és d'innocuïtat alimentària, per complir amb aquesta normativa, perquè evidentment és un canvi molt radical. Nosaltres teníem tota la fabricació conjunta, tant de l'embalatge flexible com de les bosses, i aleshores fem un pas que és separar la fabricació d'embalatge flexible en una nova planta per poder situar-la allà mateix. És una ampliació que fem dels locals, però sí que separem totalment la fabricació de l'embalatge per alimentació, perquè requereix unes condicions que en la planta general no aconseguíem. Seguim amb nous reptes, un nou repte mediambiental, que és el de la llei que regula les emissions a l'atmosfera, no? Ens trobem en que les grans empreses inverteixen en incineradors i per tant continuen utilitzant les tintes en base solvent, i nosaltres apostem per les tintes en base aigua, per no haver de fer la inversió a fons perdut, diguéssim, perquè evidentment no aportava cap millora de productivitat. I aleshores doncs ens llancem en aquesta aventura. És veritat que teníem experiència, perquè la impressió del paper ja la fèiem amb tintes en base aigua, però la qüestió era aconseguir imprimir els films amb tintes en base aigua, no? Gràcies a la col·laboració dels fabricants de tinta i al nostre personal, doncs hem aconseguit passar un gran percentatge dels nostres productes amb aquesta impressió amb tintes en base aigua. Després ens trobem amb les crisis econòmiques, no? Nosaltres sempre havíem prioritzat la qualitat i el servei, i de cop ens trobem que la crisi econòmica ens canvien una mica les prioritats, no? Nosaltres sempre havíem treballat amb aquest ordre de prioritats: primer de tot les persones, la seva salut, la seva seguretat i les seves aportacions, la seva formació.
En segon lloc, la qualitat, perquè evidentment si no fas un producte de qualitat, doncs el client el torna i ja està. Vull dir que, per tant, és imprescindible que el producte tingui la qualitat adequada a les necessitats dels clients. El servei, evidentment, el servei és importantíssim, no? Perquè el client pugui tenir el seu producte en el moment adequat. I, finalment, el cost. Però realment ho prioritzaven d'aquesta manera. És a dir, que si hi havia algun risc per a les persones, doncs la màquina es parava fins que no s'arreglés el risc que hi havia. Si no hi havia qualitat en el producte, doncs no se servia el producte, perquè era igual servir-lo si la qualitat no era la correcta. En tercer lloc, el servei. I si s'havia de complir un termini urgent, doncs s'aplicava un transport urgent i, per tant, doncs el cost s'incrementava, però manteníem el client, que era la nostra prioritat, no? I, per tant, el cost estava una mica a últim terme. Això, evidentment, en les crisis econòmiques ha canviat absolutament. Ens en donem compte de que el client, petites diferències de preu, abans les podia aguantar perquè a canvi d'una qualitat i un servei correcte i tal, però aquí veiem que no, que aquí el cost passa a ser molt important. I aquest va ser un dels grans errors que vam cometre. Havíem apostat, com deia, per la qualitat i el servei, i quan et trobes que realment perds client per petites diferències de preu, doncs dius, aquí hem de fer alguna cosa. Aleshores, clar, doncs ens hem anat adaptant amb molts esforços, ja que en una empresa centenària, que evidentment té molts avantatges, es van generant un excés de costos en negociacions que d'altres que s'han format posteriorment no tenen. I per posar un exemple, doncs, evidentment nosaltres teníem contractada la gent a dos torns. Quan intentem posar el tercer torn, doncs clar, és canviar els contractes, és entrar en una negociació, és incrementar el cost de les persones. Ja no parlem de l'antiguitat de les persones, etcètera, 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 no? Però, per sort, tenim persones molt compromeses que participen en equips de millora, en innovació, que evidentment apostem per la formació, per tenir tot el personal molt al dia i que, evidentment, estan informats de la marxa de l'empresa, que confien en el treball en equip i que saben quines són les prioritats de l'estratègia en cada moment. I també un equip comercial que, com podeu veure, s'adapta a les condicions. Aquí és un ambient d'estiu i aquí els tenim amb un ambient ja més seriós. Això va ser la celebració del centenari. Gràcies a ells també, evidentment, s'han sabut adaptar als mercats, no? Seguint amb aquesta línia de la preocupació pels costos, comencem a treballar amb una enginyeria per automatitzar processos. Nosaltres tenim persones que recullen les bosses quan surten de la màquina de fer bosses i que les posen a dins d'unes caixes i que controlen la qualitat. Doncs bé, gràcies a aquest desenvolupament, aquí tenim unes càmeres de visió artificial que controlen la qualitat, que aquí tenim una pantalla que ens va dient si la qualitat de la bossa és correcta o no. Aquesta bossa passa per aquest control. Si és correcta, va cap avall. Si no és correcta, surt disparada cap a on recollim les que no estan correctes. Finalment, aquí tenim un braç que agafa les bosses i les posa dins de les caixes. I finalment les caixes queden tancades. Aquest és un altre exemple de col·laboració amb una enginyeria. Aquí tenim una màquina antiga, com podeu veure, no? Vull dir que de bastants anys, però que deixava un producte que no estava acabat del tot. I aleshores ens vam, també amb una altra enginyeria, vam dissenyar doncs, aquesta màquina gràcies al coneixement de la enginyeria i del nostre personal i així aconseguim acabar unes bosses que abans havíem d'acabar manualment. I, per tant, tot això suposa una reducció de costos bastant important. Entrem en el tema de la sostenibilitat. Aprofitant la nostra experiència en el món del paper, de les bosses de paper i tal, doncs ens posem també a aplicar aquest coneixement en el món de l'alimentació. I, aleshores, col·laborant amb clients que volen un material biodegradable, reciclable i renovable, perquè nosaltres, evidentment, el paper el comprem amb empreses que fabriquen paper
i que t'asseguren que els gestionen sosteniblement els boscos, i per això obtenim aquesta certificació, que és el PEFC, que garanteix que el paper que nosaltres utilitzem per tota la nostra fabricació ve de boscos gestionats sosteniblement. Ara també ens estem traient l'altra certificació que hi ha en aquest camp, que és el FSC. I arriba el Covid. Arriba el Covid i, per sort, abans de que arribés, havíem invertit en una màquina que fa aquest tipus de bossa, que és la bossa que nosaltres estem utilitzant ara pel mercat online. Ja vam veure que el mercat online seria un mercat de futur i que ara, amb els comerços tancats, amb els centres comercials molt restringits, etcètera, etcètera, doncs encara s'ha promocionat més, no? O sigui que ara és el mercat en el que estem més ficats, però que evidentment no compensa la quantitat de bosses que s'han deixat de fer per degut a les botigues que han estat tancades i amb moltes restriccions. Davant d'aquesta situació hem utilitzat els ICOs, els ERTOs i el teletreball, vocabularis que estan de moda, però que confiem que en el segon semestre anirem veient ja aquesta recuperació. Per tant, la nostra política ha estat anar superant els nous reptes gràcies a l'aportació de les persones, tant en equips de millora com individualment, observant les noves tendències i adaptant-nos als nous entorns, prioritzant en cada moment el que tocava, ja fos la seguretat i salut de les persones, el medi ambient, la qualitat, el servei o el cost, i cometent molts errors, alguns encerts, amb les antenes ben llargues per veure què és el que vindrà i capacitat de reacció per adaptar-nos. I amb les persones, sobretot, transparència, comunicació i proximitat. I te n'adones quan organitzes la celebració del centenari i comences a veure grups de persones que es reuneixen, que busquen informació, que responsabilitzen de diferents tasques i que hi ha molt bon ambient. I tot sense deixar la feina del dia a dia. Que ho viuen perquè s'ho senten seu. Sense totes aquestes generacions de persones no haguéssim pogut arribar tan lluny. I per això els hi estem molt agraïts. Igual que a tots vosaltres per ser aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep, per aquesta presentació. Jo estic al·lucinant amb la informació que tant des d'Industrial Bolsera i des de Rioset teniu des de fa tants anys i que es guardi i que hi tingueu accés i que hagueu pogut recopilar tanta informació en aquest temps. No sé si abans de passar a l'Albert algú té alguna pregunta pels dos ponents que hem tingut ara de 10 o no sé, o de no sé com dir-ho, de... si voleu fer alguna pregunta i si no, passarem la paraula a l'Albert per començar aquest taller que tenim preparat. Moltes gràcies de nou a tant al Jordi com al Josep. Realment és molt interessant. Les anècdotes, jo crec que tots ens hem quedat amb les anècdotes i també ens quedem en que la innovació, en tenir les antenes posades, com ara deia el Josep, i estar al dia de tot el que es mou i que es fa, que és el que també intentem aportar des del clúster una mica, no? Ajudar-vos a tenir les antenes posades i ajudar-vos a que tot seguim i que per molts anys més, tant Industrial Bolsera i Rioset, tingueu espai. Veig que no hi ha preguntes, si no, suposo que les presentacions doncs les podreu passar per si algun dels assistents la vol. Deixo la paraula a l'Albert i comencem amb el taller. Gràcies. Hola, bon dia a tots. Moltes gràcies. Se'm sent? Sí? Sí, vale. Perfecte. Molt bé. Bueno, a veure, us explicaré breument qui sóc. Jo sóc Albert Campi. Vaig començar a dirigir empreses l'any 89. I bàsicament he estat dirigint empreses industrials familiars i dues d'elles realment centenàries. És a dir, potser a algú li sonarà el nom de Campi Jové, per això em dic Campi. La va fundar el meu avi l'any 1923, després la va portar el meu pare, després el meu germà. I jo estava en una empresa de producció
que primer es deia Clariana Cal, després Òmnia Clariana i ara es diu Òmnia, que és una multinacional suïssa fundada el 1898. Vale? Per tant, també tinc experiència en empreses centenàries amb segona, tercera o quarta generació. Vale? I ara mateix tenim un holding familiar. Una de les empreses la vaig portar fins a tenir 8 fàbriques, 200 treballadors i 100 milions de facturació. Bé, i per una sèrie de circumstàncies, l'any 2014 començo com a coach estratègic per acompanyar els empresaris a impulsar el seu negoci. He estat assessorant moltes empreses, 120, i una de les coses que se'm dona bé, modestament, perdó, és implementar plans estratègics en empreses industrials, familiars, catalanes. O donar un impuls al pla estratègic si el tenen una mica dormint, no? Bé, avui el taller consistirà en explicar-vos un autodiagnòstic de gestió empresarial per fixar les tres prioritats organitzatives del 2021. Com que és un document que no seria pràctic de compartir en pantalla, si m'escriviu, jo us enviaré el Word o el PDF motiu del treball d'avui. No? Una curiositat és que jo crec que hauria de ser l'any 1973. Després d'una regata vaig conèixer amb un sopar el senyor Riuset, que era molt divertit. Me'n recordo que vaig riure molt amb el senyor Riuset. Vale? A Sant Feliu de Guíxols, és a dir, curiós que al final a Sant Feliu de Guíxols i Riuset, mira, és que el món industrial català al final és un mocador. Bueno, vinga, sense més llonges, començo a compartir la pantalla. A veure... Epa, alguna cosa no va, perdoneu, A veure, tornem-hi. Sempre em passa, hi ha un moment. Perdoneu, Ai, Déu. A veure... Hombre. Ara ho veiem, Ara, mare meva, i ara, ara. Vale, molt bé. Bueno, doncs, jo per explicar en què consisteix aquest document, el que us demano és que agafeu un full blanc i dos bolígrafs de colors diferents. Així, del final del taller sabreu de què va la història i quan tingueu el document sencer amb les 30 preguntes podreu profunditzar una mica més. No? Però aquesta és la manera que jo he trobat de fer les coses més interactives. Vale? El primer bloc és el tema d'estratègia. I el tema d'estratègia, una de les coses que acostumo a fer és el tema de productes. Vale. Productes i, per altre costat, clients. Llavors, la primera qüestió és quins productes teniu? Quins productes teniu ara? I quins productes teniu en cartera per desenvolupar en el futur? A nivell de productes, realment es profunditza no només en la facturació, sinó en la rendibilitat per producte, en la capacitat de producció del producte, en la facilitat o dificultat de fer aquest producte, etc. No? I el segon eix és l'eix de clients. Quins clients actuals teniu i quins clients futurs anireu a buscar?
també en base a mida del client, a localització, a segments de mercat, a sectors, etc. No? I tot això et dona, amb el concepte de la matriu d'Ansoff, et dona on estàs ara actualment, cap on vols anar respecte a nous clients i cap on vols anar respecte a nous productes. Vale? Hi ha una cosa que no s'aconsella, que és fer un salt mortal a nous productes, a nous clients que no coneixes. Perquè quan fas aquest salt mortal, normalment, conceptualment, això és una startup. És a dir, si tu fas un producte que no tens experiència i vas a un tipus de client que no coneixes, el més probable és que te la fotis. Vale? Bé. La segona pregunta tindria a veure amb el tema de les metes. Les metes a llarg termini. Jo he observat que quan una empresa és capaç de dir, escolta, l'any 2023 o el 2025 volem estar aquí amb aquests productes, o volem estar aquí en aquest segment de clients, o volem estar aquí en això, o en això, o en això, es marquen un full de ruta i van. Les empreses que improvisen amb què farem aquest any i no veuen més enllà d'aquest any, no aconsegueixen els objectius tan ambiciosos que fan les altres. I un tema que s'ha vist aquí, que és molt important, és el tema de la visió i els valors. El tema de la visió i els valors és un tema que a algú li sembla, a vegades li pots dir, oh no, una altra vegada aquest rotllo, no? Jo crec que realment quan una empresa té un propòsit i aquest propòsit es comunica a tota l'organització, que és el que deia, per exemple, Industrial Bolsera, que tot l'equip està implicat perquè saben tots cap a quina és l'estratègia general, realment s'aconsegueix que tot l'equip vagi alineat cap on vols anar, no? Per tant, d'aquest primer apartat, si us escriu en un full blanc estratègia, la pregunta és, amb una escala de 0 a 10, ara mateix, amb un bolígraf d'un color, marqueu, on esteu? Esteu a 3, 4, 5, 6, 7, més igual, marqueu un punt, el que sigui, jo per exemple marcaré aquest d'aquí, però vosaltres el podeu marcar amb una puntuació de 6, 7, 8, 10, seria fantàstic, o podeu marcar amb 1, 2, 3, és a dir, el que vulgueu. Marqueu amb un color això. I ara agafeu un altre color, jo no ho faré perquè si no tarda molt, és què voldríeu d'aquest factor, quants punts voldríeu augmentar-lo tenint en compte aquestes tres consideracions, on voldríeu estar al final del 2021. Vale? Ara imaginem, ho faig amb una rodoneta, doncs que l'objectiu seria estar aquí. Vale? Heu fet amb un paper on amb números o amb barra on esteu i on voldreu estar? Sí? Vinga, doncs anem al següent. El següent és l'equip. Vale? El primer punt importantíssim és si hi ha un equip líder o un equip directiu. Faig servir la paraula líder perquè quan l'empresa és molt petita tampoc pots dir, escolta, és que jo tinc directors. Tinc directors. Si l'empresa té 15 persones o 20, doncs millor que sigui un cap o un líder, no? Però una empresa més gran, evidentment, hi ha un equip directiu. Si aquest equip directiu no està ben estructurat i no està claríssim qui fa què, realment és un tema importantíssim. Però, sobretot, el que apuntaré aquí és la paraula implicació. Per mi és la paraula clau, i la paraula confiança. És a dir, aquest equip té la confiança del director general perquè si no confia en la seva gent, si no hi ha confiança, és que no hi ha possibilitat de fer res. ¿Vale? El segon aspecte és el tema dels rols, els rols de cadascú de l'equip líder i els resultats esperats de les seves funcions.
Quan fas la descripció dels rols de l'equip directiu, en realitat ja estàs fent els rols, els KPIs a obtenir pel departament. És a dir, mates, en castellà diríem dos pàgines d'un tiro, no? Però vull dir, quins són els resultats esperats de la funció? És a dir, per cada persona que en aquest cas regenta un departament, quins són els KPIs claus per fer que l'empresa tiri endavant. Vale? I l'altra cosa que volia comentar és el tema de comunicació. No només de comunicació així en plan genèric, sinó com es fa la coordinació. Jo, dirigint aquestes empreses i implantant plans estratègics de la meva pròpia empresa ja des de l'any 2000, porto 20 anys fent-ho, amb empreses pròpies o amb empreses assessorades, me n'adono que quan entres en el detall de la coordinació ben feta dels equips, apareixen moltes coses de disfuncionalitats de l'empresa. Per tant, tenint en compte aquests resultats, en quina puntuació esteu ara en el 2021? De 0 a 10. Jo posaré, per exemple, doncs, que aquí aquesta empresa està força bé. Força bé en aquest aspecte. I l'objectiu que es marca pel 2021 potser és créixer només un punt. No és de les coses que realment li faci mal de cap, per entendre's, no? Em seguiu? Doncs vinga, anem al següent. Clients. Vale? En el tema de clients, jo insisteixo molt en la segmentació. En la segmentació ben feta dels clients i en la rendibilitat. Jo em trobo molt sovint que vaig a les empreses i els dic, escolta'm, quines són les famílies de productes? Normalment està ben estructurat, hi ha les famílies, les subfamílies, els articles, i els hi pregunto, i teniu un escandall? Depèn del tamany de l'empresa, doncs tenen un escandall, tenen uns costos, i per tant coneixen la rendibilitat per producte. Però quan faig la següent pregunta i dic, la segmentació, teniu ben estructurat cada client en quin nivell superior es classifica en mida, en sector, en localització, etc. Vale. Això ja no acostuma a estar tant. Però quan faig la pregunta i teniu rendibilitat per clients i segments de client, aquí la cosa acostuma a patinar més. És veritat que no és fàcil. És a dir, necessites tenir abans tot el tema de la rendibilitat per producte ben fet, però després poder assignar els productes que ha comprat cada client i fer una rendibilitat, però no n'hi ha prou, perquè has d'afegir quina imputació fas dels costos comercials i has d'afegir més temes de logística, temes d'altres activitats relacionades amb el client. No? I quan es fa això, apareix un tresor d'informació impressionant per decidir quin tipus de client aniràs a buscar més i no ho havies vist, o quin tipus de client, pues que potser resulta que és millor deixar-lo perdre. O arriscar-te a pujar preus i perdre'l, perquè o puges preus o perds, no passa res. Bé, la segona qüestió és el procés de com s'adquireixen com es mantenen i com es recuperen. Recuperen els clients. Jo estic assessorant una empresa que el director general ho té molt bé. Ho té claríssim, ho té classificat amb aquests tres grups. És adquirir, mantenir, recuperar. I li diu als seus comercials, escolta, de mantenir, el 50% de les teves visites ha de ser pels mantenir. El 25% per recuperar, i el 25% per adquirir de nous. Bé, és un cas com... I cada setmana revisen quants ha fet de cada grup. La qüestió és, en la vostra empresa, com s'adquireixen, mantenen o recuperen? I el tercer
El tercer aspecte són els processos de màrqueting. Els processos de màrqueting i vendes, com estan fets, i sobretot una cosa que jo insisteixo molt de manera matxacona, perquè veig realment la utilitat que té, és implementar molt bé un CRM. Jo, des de que vaig conèixer la implantació del CRM fa molts anys, en totes les empreses que he estat o les que després he recomanat, és una eina per créixer molt important. Per tant, si encara no el teniu o el teniu mig abandonat o no està ben alimentat, de veritat, poseu-li el turbo en aquest tema. Vinga, doncs tornem-hi. Com esteu en el conjunt d'aquestes tres preguntes de clients? Imagineu, per exemple, que estem aquí. Poseu vosaltres la puntuació que correspongui. És que jo no ho puc fer per vosaltres, només vosaltres ho podeu fer. Potser dieu, mira, aquí realment aquí necessito fer un pas important com a objectiu d'aquest any. Ok? Vinga, segueixo per anar amb temps. Productes i serveis. Vale? El tema de... Aquí el portfoli i l'oferta, l'estandardització de l'oferta, està ben estructurada? Està ben estructurada? Jo vaig a les empreses i em trobo moltes vegades que l'estructura de l'oferta comercial i el portfoli no estan prou clars. I realment tant el de màrqueting com el de ventes tenen dificultats, o a vegades tenen dificultats els de producció. Per exemple, ahir estava assessorant una empresa que fan serveis i per tant, la interacció entre el comercial i el departament d'operacions per fer un pressupost molt ajustat amb hores era un dels punts clau i es va descobrir que no estava prou ben estructurada, sobretot com fer que el departament tècnic o el d'operacions digués exactament quantes hores per aquest tipus de client. No? La següent pregunta que us faria és el tema del valor afegit. El producte s'ha de portar un valor afegit únic, diferencial. Aquest és un dels punts febles, és un dels punts febles de moltes pimes tradicionals. El punt feble és que han anat fent més de lo mismo i llavors, clar, jo un dia vaig anar a una empresa de Rubí i em diu, escolta, el teu producte en què és diferent? I em diu, en res. Dic, ostres. No, diu, és que els nostres competidors fan un producte exactament igual que el nostre. Diu, bueno, però digue'm alguna cosa que la faci diferent. No, bona relació qualitat-preu. Ostres, i així és com faràs, com aniràs a mercats internacionals amb tan poca diferenciació? I llavors, en el procés d'internacionalització, que també és una de les coses que faig, dic, escolta, a veure, aprofunditzem. Tu quins serveis ofereixes als clients, als teus distribuïdors? I va resultar que allà va sortir una llista d'una dotzena de coses que oferien al seu distribuïdor, que realment vas dir, ostres, jo vull ser distribuïdor vostre. Si no em demaneu estoc, si m'entregueu en 24 hores, si les condicions de pagament, etc., encara que el producte sigui diferenciat, el vostre servei sí que és únic. Vale? I la tercera pregunta en aquest sentit és si teniu un sistema ben estructurat per conèixer la rendibilitat. La rendibilitat del producte o servei. Producte o servei. Afegeixo aquí el tema del servei, perquè diguem-ne que la rendibilitat d'una empresa de fabricació és més quantificable que una empresa de serveis. Però quan una empresa de serveis aconsegueix estandarditzar els serveis, que això li permetrà, per exemple, internacionalitzar-se, que si no, no podrà, també és important que tingui un bon sistema de recollida de dades per calcular les rendibilitats. Vinga, doncs en tot això de producte i serveis, anem una altra vegada a la puntuació. On esteu?
Marqueu un X o poseu amb un color on esteu ara el 2021. Potser esteu aquí, jo què sé, està molt bé. I l'objectiu per aquest 2021, pues, com que ja esteu prou bé, pues, decidiu no bellugar-vos. Ok? Vinga, seguim. A la següent. Anem a operacions. Vinga. La paraula operacions és una paraula que la faig servir tant pel tema de fabricació com pel tema de operacions en empreses de serveis. És una paraula genèrica de dir com jo genero la proposta de valor que li faig al meu client, no? Llavors, respecte al tema d'operacions, és com es produeix el producte o servei i quin cost té. Vale? Aquí entraríem en el tema dels processos clau, que això ho fa molt les ISOs, però jo no entro en un procés en el detall per fer-lo sempre igual i, per tant, assegurar la qualitat. Jo ho plantejo des d'una altra manera. Quins són els processos clau de negoci que s'estan fent d'una altra manera i que, posats sobre la taula amb l'equip directiu, potser es podrien redissenyar d'una altra manera? És a dir, em miro com es produeix, com es calcula el cost i com es pot refer. El tema important, tant en fabricació com en producció de serveis, és capacitat de producció. Quina capacitat de producció tens per minut, per dia, per hora, per mes, jo què sé. I quin és el coll d'ampolla? Els colls d'ampolla. Els que tenen una edat recordaran un llibre que es deia La Meta, i que La Meta, jo segueixo pensant que és una bona metodologia, de dir quins són els colls d'ampolla per créixer i, per tant, vas desbloquejant el coll d'ampolla i te n'apareix un altre. Però això apareix tant en les empreses de fabricació com en les empreses de servei. Tenir-los identificats és vital per després dir, pues, ara promocionarem aquesta gamma de productes o aquest tipus de servei perquè hem desbloquejat aquest coll d'ampolla o no. Vale? I en tema d'operacions, el tercer punt és com avalueu les tècniques. Avaluació de les millors tècniques. Disponibles. És a dir, teniu algú a l'empresa que mira sempre noves tecnologies? Vinga, doncs, com esteu aquí? Com esteu el 2000... estava el 2020, vale? Imaginem aquí una creueta i que aquí d'operacions, pues, sumar dos punts us aniria bé. Seguim. Internacionalització. Com he comentat abans, també tinc experiència en aquest àmbit i les preguntes que faig aquí són tres molt clares. La primera està referida als productes. Si els productes o serveis són únics, estàndards i escalables. Vale? Perdoneu la lletra, però... A veure, intentaré escriure aquí. Vale? És a dir, a vegades hi ha empreses que volen exportar uns productes que no són únics, malament. Volen exportar productes que són molt a mida. No dic que no es pugui fer, sinó simplement que és més difícil que si fas un producte estàndard. I volen exportar coses que en realitat no són escalables. Si
si tenen èxit en un país i els hi demanen el doble, és que no podrien. Per tant, tenen un coll d'ampolla claríssim que no poden fer, no? La majoria de projectes d'internalització funcionen si el producte és únic i no funciona si el producte no està diferenciat. Un cop ha passat aquest filtre de que el producte té potencial, el segon tema és el país. I com es selecciona amb dades objectives. Vale? Quin és l'error? Una de les coses que acostuma a passar és que la gent diu, va, anem a exportar, i segons el tamany d'empresa, si és petita, això és una inspiració del director general que diu, anem cap aquí. O per què? Perquè m'ho han dit els de no sé què. O perquè conec algú que no sé què. Bueno, però tu saps si aquest és el producte, el país millor? Oh, és que són els veïns. I la gent diu, va, vinga, anem a França. Dic, la mare del Tano. La mare del Tano. França és un país difícil. És a dir, si no tens un producte únic i tens una bona capacitat de producció, perquè et facin cas, és que no et faran cas, de veritat. Per tant, no hi ha altres alternatives millor que anar al país veí. I molts projectes d'internacionalització que fem tenen èxit perquè van a països mitjans europeus o de Latinoamèrica o d'Europa de l'Est amb molt més potencial pel seu producte i servei. I la tercera cosa és el partner. Com ho fan per buscar el partner comercial? No m'estic referint aquí a un partner accionista, no? Sí, un partner comercial, no? Quin és el procés de selecció? Quan els costa aconseguir-ho? Nosaltres, aquest procés de partner comercial, doncs el fem en 3 mesos, per exemple, i el de país ho fem en 2 mesos, no? Llavors, com és aquest procés de selecció de partners comercial i quina estructura interna està tenint l'empresa per anar a buscar aquests partners amb recursos interns. I també parlem del tema d'organització i com minimitzar l'organització interna per exportar de manera ràpida. Bé, per tant, tenint en compte aquestes consideracions, on estaríeu ara en el tema d'internacionalització? Imaginem, marqueu un número i marquem un altre número. Objectiu. Aquí sí que voldria créixer, aprofitant que quan acabi això de la pandèmia, això serà es dispararà de cop i volta. Ah, per cert, parlant de la pandèmia, jo tinc l'estimació, m'equivocaré, evidentment, m'equivocaré. Jo tinc l'estimació que el mes d'abril això començarà a accelerar-se fort, però no ho sabrem fins que comenci l'estiu. Com comenci l'estiu, les dades retrospectives és que el segon trimestre serà molt bo, perquè el tema de la sortida de la crisi no és tant que tothom estigui vacunat, sinó que hi hagi un calendari clar de vacunes. I quan tot el que està passant ara, el mes de març, es posin les piles tots a posar i després de Setmana Santa la gent ja vegi que li tocarà la vacuna i començarà a conèixer gent, a partir d'abril jo penso que la cosa pot tirar forta. Em puc equivocar, evidentment. I llavors la qüestió és, esteu preparats? Bé, vinga, som-hi amb el tema dels indicadors. Amb el tema dels indicadors, les empreses que tiren endavant tenen un quadre de comandament, un quadre amb els KPIs. Els Key Performance Indicators, els indicadors, no? I aquest quadre de KPIs està per cada àrea de negoci rellevant. Hi ha moltes maneres d'estructurar-ho, eh? Si entreu al meu web, allà veurem moltes maneres de com estructurar els quadres de KPI, no? Però les empreses que han sigut capaces d'identificar quins són els factors claus d'èxit de cada una de les seves àrees i les són capaces de prendre les dades històriques i extrapolar
on volen estar el 2023, realment aquestes empreses el que aconsegueixen no només és anar molt més enllà, sinó fer alguna cosa que he dit abans. És una implicació de l'equip directiu brutal, amb una il·lusió de fer les coses enorme. ¿Vale? La segona cosa és que un cop has fet el KPI, quin és l'objectiu que et proposes pel 2023, 22 i 21. I sempre prefereixo començar pel final i després anar tirant cap endavant. ¿Vale? Llavors, amb el tema dels objectius, els objectius a llarg termini, llarg, mig i curt. O sigui, el tema de planificació va de lluny cap aquí, amb dades històriques dels últims 3 anys. No? I llavors, una de les coses que les modernes metodologies de gestió d'empreses estan funcionant molt bé és la gestió dels OKRs. Perdoneu-me la paraula en anglès, que ara us la tradueixo. Els OKR són els Objectives and Key Results. I què proposen això que s'aplica tant a empreses grans, per exemple, ho aplica Google, com a empreses petites, ho apliquen les startups, com a empreses mitjanes, pime de qualsevol tamany. ¿Vale? És que fixen molt bé les 5 prioritats, les 5 OKRs del trimestre. I aquesta gestió de les 5 OKR principals pel trimestre provoca un enfoc a 90 dies d'aconseguir això, que aquest OKR és algo extraordinari respecte al funcionament normal de les coses. No? És a dir, implantar un ERP, doncs això no és del funcionament normal de les coses, implantar un ERP, no? O dir, canviar aquesta màquina, doncs vinga, canviar aquesta màquina i posar-la en marxa, això són coses més o menys extraordinàries, no? És a dir, tot aquest tema de quadre de comandament, objectius pels KPIs i els OKR trimestral, realment és una cosa que, com més ho implanto, i ja l'implanto des de fa molts anys, i amb modernes metodologies, funciona molt bé. Vinga, això, on esteu? Quina és la puntuació d'aquest any i quina és la puntuació que voldríeu per l'any que ve? Estem en això, esteu així i voldríeu, jo què sé, poso aquesta redoneta. Vale? Després hi tornaré. Vinga, compte de resultats i balanç. El compte de resultats i balanç tenim el mal costum, segons el tamany de l'empresa, de no mirar-ho amb la regularitat i la profunditat que correspon. És a dir, no, jo tinc el comptable que em fa la comptabilitat. No, això no, de veritat que no. Home, les empreses grans ho tenen claríssim, no? Però les empreses de certa mida no li donen prou importància. Per tant, del compte dels resultats i del balanç, es miren amb detall cada principi de mes i aquí hi ha una cosa que tota empresa hauria de marcar-se com a objectiu, que és que tenir el dia 5 del mes ja tenir un tancament provisional del mes anterior i el dia 10 ja tenir un mes tancat. És que no hi ha cap motiu perquè no es pugui tenir el dia 10 el mes tancat. Perquè si tu mires les coses amb el retrovisor, però el retrovisor és una cosa que ja ha passat la carretera fa molt de temps, ja no té sentit. ¿Vale? La segona cosa és, repeteixo el tema, però és que em sembla que és molt important, que el responsable d'administració pugui fer comptabilitat analítica. Amb totes les dades que té en el sistema per la rendibilitat. Soc pesat amb el tema de rendibilitat, però la rendibilitat en 3 tipus de coses. En el producte, que segurament això ja ho tindreu, en els clients
Això ja no sé si ho teniu o no ho teniu, o per activitat. Això tampoc sé si ho teniu o no ho teniu, no? Però comences a veure l'empresa amb rendibilitat per producte, rendibilitat per client, rendibilitat per activitat, pots prendre decisions que d'altra manera no prendries. I la tercera cosa és com es millora el flux de caixa. Hi ha moltes maneres de millorar el flux de caixa, o almenys tenir molt vigilat, per reduir l'endeutament. Jo ja porto, porto des de l'any 89 amb això, i veig que el tema de l'endeutament més d'una vegada ha sigut un problema per l'empresa, i que, per tant, les empreses tanquen, només tanquen per un motiu, perquè es queden sense diners a la caixa. I es queden sense diners a la caixa per dos motius. O bé perquè no venen prou, o bé perquè tenen un fons de maniobra tan en contra seu que com més creixen, més circulant han de demanar al banc, fins que el banc els hi tanca la xeta del circulant i llavors es queden sense diners d'un dia per l'altre. No? Per tant, en aquests aspectes de compte resultat i balanç, més o menys on esteu ara, no? Imagineu que estem, marqueu l'X amb un color on esteu ara i amb un altre color on voldríeu estar l'objectiu del 2021. Ja estem acabant, que són 10 preguntes, eh, només? En tema de gestió empresarial, potser repetiré alguna de les coses que he dit, eh? És possible, però més o menys la qüestió és el tema dels objectius. Els objectius com es marquen, eh? És a dir, els objectius i el seu seguiment, qui els marca? Com es marquen, eh? Es fa de manera estructurada? És a dir, el meu director general té una inspiració divina i diu, escolta, hauríem de fer això, això i això. Fantàstic, vale? Però resulta que l'equip directiu pot dir, escolta, però és que el problema principal que tenim ara és aquest. Tu vols fer això i això i això, però és que aquest problema l'hem de resoldre, perquè si no resolem aquest problema tenim un problema de qualitat. Llavors es tracta sobretot de la dinàmica d'escoltar-se, escoltar-se uns als altres. Escoltar-se no vol dir que necessàriament facis el que l'altre diu, però sí que escoltar. I, per tant, com es fa el procés de redacció i seguiment d'objectius? El mateix respecte a la coordinació d'una cosa que se'n diu els assumptes pendents. Dels pending topics, o també en diuen en algunes metodologies el tema dels issues. Vale? És a dir, tu pots planificar, tu pots posar uns objectius, però sempre hi ha una llista de coses pendents que no acaben mai de resoldre's. I llavors la qüestió és què en feu d'aquesta bossa d'assumptes pendents que van passant d'un any a l'altre, d'un trimestre a l'altre, i que estan allà i que és una bola que cada vegada es fa més gran. Com la gestioneu, no? La tercera tema és introduir regularment nous mètodes de gestió. De gestió empresarial. Bueno, realment hi ha moltes metodologies que acostumen a venir d'Estats Units o d'altre lloc que realment fan que les empreses resolguin de manera més àgil alguns temes. Bé, doncs aquest tema de gestió empresarial, marqueu una X on esteu, potser esteu aquí i tampoc sigui un tema que us trenqui les banyes, o sí que és un tema que realment voldríeu fer un pas endavant. Últim tema, el tema de la transmissió. Tota empresa, al final,
té una transmissió o successió en un moment donat. Pot ser successió de l'equip directiu, o pot ser successió familiar del patrimoni, o pot ser venda de l'empresa, o pot ser compra d'un altre competidor. És a dir, hi ha un tema de successió i transmissió d'accions o d'equips directius que és molt important veure des d'ara. Jo vaig estar en una empresa, per exemple, que quan va sortir aquest tema de la transmissió, doncs se li van trencar els esquemes, no? Una empresa que té té un fill petit i diu, ostres, pues què preveus per l'empresa, per la següent generació? Dic, és que no ho sé. Vale, molt bé. Llavors, com que no ho sabia, tenia una altra nau i no estava invertint perquè no sabia què faria. I llavors, realment, a vegades hi ha decisions que si no pots clarificar o planificar cap on vas, t'impedeixen fins i tot invertir ara pel creixement o no. Llavors, en aquí les tres preguntes és en quina fase... Ai, s'ha canviat el color. Vale. En quina fase del cicle de vida està l'empresa? Vale? Tota empresa primer creix, vale? Després té que madura, després madura, després decau, i llavors quan decau es reinventa per tornar a fer un altre cicle, cau, es reinventa per fer un altre cicle. És a dir, totes les empreses centenàries, que tant en Riuset com en Distrital Bolsera, sempre totes van tenir un moment de que alguna cosa anava cap avall i van ser capaces de reinventar-se. Sí? Vale. Doncs en quina fase del cicle de vida està l'empresa? Perquè si està en una fase aquesta de que està començant a baixar, és reinventar-se o morir o vendre's. Vale. A vegades hi ha empreses que se n'adonen massa tard quan ja estan aquí, quan ja estan en aquest punt d'aquí, que ja no són capaces ni de reinventar-se ni de vendre's. I llavors es malvenen. Vale? Jo vaig estar en el procés de venda d'una part de Campi Jové, que érem tercera generació, perquè ens vam adonar que en un moment donat, les capacitats que tenien de reinversió pel mercat no eren les adequades, i en canvi sí que vam poder vendre en un moment molt bo que estaven just a dalt de tot. Vale? Però això t'has de reflexionar en quin punt estàs. A lo millor també pot ser que si vens massa aviat perds un valor que no tindria si vens més a... Bueno, el tema de les startups, això és una altra història. Vale? Per tant, en quina fase del cicle de vida es troba l'empresa? La segona és, quin és el pla de transmissió? El pla de transmissió de la propietat? N'hi ha o no n'hi ha? Bueno, escolta, pot ser jo em vendré el competidor, jo em vendré... He estat assistint a diverses empreses que s'han vengut el competidor natural del nord d'Europa, que els hem vingut a comprar. Bueno, i llavors han escoltat o no han escoltat? Bueno, doncs, o han decidit fer una joint venture. Hi ha moltes possibilitats. La qüestió és, s'ha previst això? O s'hi ha pensat? Jo crec que és una cosa que s'ha d'anar més enllà del dia a dia. Vale? I per tant, la qüestió és com es... També la successió, compra, fusió, etc. No necessàriament has de vendre l'empresa, al contrari, farem un creixement no orgànic comprant competidors. Aquestes coses hi ha un moment que també te les has de plantejar. Vale? Vinga, doncs en el tema d'aquesta reflexió sobre la transmissió, com esteu aquest any i com voleu estar l'any que ve? Ara imaginem que aquí tenim això i és un tema que tampoc us preocupa especialment. Ok? Vinga, doncs ara és quan anem a marcar ràpidament, i ja estic acabant, les tres prioritats a fer
en quant al 2021. Ara agafaré un altre color. També us recomano agafar un altre color. Els que em demaneu, he posat aquí en el xat la web, els que em demaneu el document, ja veureu que hi ha la metodologia per sumar, restar i tota la pesca. ¿Vale? Vinga, doncs ara anem a fer només a mirar els guions aquests i veure els diferencials. ¿Vale? Aquí hi ha un diferencial, per exemple, hi ha un diferencial de... Aquí un diferencial de 2 punts, aquí hi ha un diferencial d'un punt, aquí hi ha un diferencial, aquí hi ha un molt diferencial, aquí del 2 al 7, doncs aquí un diferencial de 5 punts, aquí hi ha un diferencial de 0 punts, aquí hi ha un diferencial de, posem-li, 2 punts, aquí un diferencial, a veure, 4... quatre punts. Aquí hi ha un diferencial també de 4 punts. Aquí un diferencial de 1. Aquí un diferencial de 2. Aquí un diferencial de 2. Vale? Vinga, doncs ara tornem amb els que tenen més diferencial. I a veure, tenim el tema aquest, aquí hi ha un altre 4, aquí hi ha un 0, aquí hi ha un 5, aquí hi ha un 1 i aquí hi ha un 2. Per tant, si en tenim diversos d'empatats, doncs es tracta llavors de decidir. Segons això, segons aquest petit autodiagnòstic, els objectius a fer és una millora significativa en tema de clients, potser segmentant, potser aplicant un CRM, potser, és a dir, hi ha un tema de clients important. L'altre tema, per exemple, hi ha un tema d'internacionalització. Veieu que els productes compleixen els requisits i, per tant, es tracta ja de decidir cap a quin país anar. I l'altre és un tema d'indicadors i objectius. Potser teniu curiositat per què significa això dels AKRs o com fer un quadre de KPIs, tot això. ¿Vale? Amb la qual ja tindrien definides les 3 prioritats, que en aquest cas seria fer alguna cosa rellevant respecte a clients, fer una cosa rellevant d'internacionalització i fer alguna cosa rellevant de KPIs o OKRs. Vale? Bueno, si voleu més informació de tot això, la podeu trobar a la web d'albertcampi.com i, per tant, jo acabo aquesta introducció, i acabo la meva presentació i espero no haver-me allargat massa en el temps. A veure, deixo aquí, deixo la presentació. Ah! Ai, Bueno, Albert, moltes gràcies per la teva aportació. Espera, és que vull deixar de... Perdó. No pateixis. No sé si hi ha algú que està per aquí, alguna pregunta o vol fer-la abans que tanquem la sessió. Ja m'he allargat una mica, però bueno, crec que ha sigut interessant tota la informació. A vegades tenim els esquemes fets, no?, en les empreses, però no, no, que ens aclari, que ens fiqui pus, ens va bé per donar-li una mica de voltes. No sé si mira, el Jordi i el Josep els veig aquí, no sé si volen dir alguna cosa més o... No, jo com deia a l'inici, pues, a disposició, si algú vol introduir-se més en la història de Riuset, preguntàveu si la presentació estaria disponible, evidentment que sí, qui la vulgui la pot tenir. I si no, doncs, bueno, durant aquest any aprofitarem també per anar comentant cosetes que han passat a la història perquè tothom doncs, vagi una miqueta disfrutant d'aquestes petites anècdotes. Moltes gràcies. Josep, no sé si vols també fer un... No, per acabar una mica... Simplement també agraïen a l'Albert també la seva presentació perquè
ha estat molt estructurada i t'ajuda realment a... que a vegades fem les coses una mica per intuïció o per tal, no? I en canvi, ell ha sigut capaç de descriure-ho molt bé cada un dels apartats i està molt bé, no? Ha sigut molt interessant. Vale. M'ha agradat molt el que ha dit l'industrial Bolsera, m'he apuntat la frase quan diu que l'equip està molt implicat perquè saben l'estratègia, vale? Coneixen l'estratègia general. I això és una cosa que és molt important, de veritat. És important que realment l'empresari sàpiga on va, evidentment, però que ho comparteixi amb el seu equip. Això és molt potent. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots per participar.